La nostra vanitat prou s'afigura que està damunt del bé i del mal. Més no hi valga ni vet ni ànima dura. És més forta la nit de Nadal. Ai, si no fos aquesta nit tan clara, seríem tros de carn i pensament que no coneix d'on ve, ni on va, ni on para, pell d'home que arrossega la corrent. Però Nadal ens ha pintat el rostre amb un vermell precís i decidit i ens dona un sentiment de llar, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. Ens fem grans i això ens va portant que cada cop hi hagin més cadires buides al voltant de la taula de Nadal. Esperem que algun dia es tornin a omplir amb noves mirades i noves veus, noves rialles. Us estimem i mantenim fresc a la memòria aquells Nadals passats on ens teníem i ens sentíem tan a prop tots. Una abraçada. Ramon i Trini.